Aquí es carrega l'autoclau, el carro interior es transporta amb un carro exterior. Després es carrega la cambra. I l'operació és molt fàcil i còmoda. Tot es pot acabar a la pantalla tàctil. El personal pot accionar portes, triar cicles automàtics, controlar l'esterilització, etc. Benvingut a contactar. I sabem sobre l'autoclau.